Amics universitaris, ja ha arribat desembre i ens trobem en l'última setmana de competició de la primera jornada dels Campionats de Catalunya universitaris. Les noies de les 9 universitats participants van vestir-se ahir de cura al camp municipal de rugbi de l'Hospitalet i van demostrar un cop més que la dona hi té molt a dir en un esport tradicionalment masculí. Drops i talonades brillants, placatges i scrums molt disputats i unes línies amb molta rapidesa i explosivitat, van superar les expectatives d'un públic entregat. Destaquem les 4 victòries de la Universitat de Barcelona i l'empat a triple victòria entre la Universitat Pompeu Fabra i la Universitat Ramon Llull, que a hores d'ara encapçaran la classificació per aquest ordre. Recordem que els 9 equips que conformen un sol grup, a falta de disputar-se la segona jornada el proper 7 de febrer, seran les 4 primers classificats que accediran al quadre de les finals previstes pel proper 7 de març. Després de la jornada tan intensa d'ahir, no us podeu perdre els nois que juguen avui a partir de les 9:20 aquí al camp municipal de rugbi de l'Hospitalet i, com sempre, podeu fer un seguiment pràcticament en directe de la competició a través de les nostres xarxes socials o a través de la pàgina oficial dels Campionats de Catalunya universitaris.